Acabem de celebrar el Dia de les Esquadres a la Regió Policial de la Catalunya Central. Vull reconèixer la tasca dels Mossos i les Mosses que treballen en aquest territori per garantir des de la proximitat i la feina diària la seguretat al conjunt de veïns i veïnes d'un territori fonamental, històric pel conjunt de Catalunya, amb una singularitat especial i que requereix cada dia d'aquesta implicació del cos de Mossos d'Esquadra amb els diferents agents que també garanteixen que sigui una Catalunya segura. La Catalunya Central té molts reptes de futur, molts desafiaments, en clau també de seguretat i de convivència, com el conjunt del territori de Catalunya, però creiem que amb la celebració d'aquestes esquadres estem posant en valor aquesta bona feina que fa el cos de Mossos d'Esquadra de la mà de les policies locals i també de la resta d'agents de seguretat que fan que Catalunya cada dia sigui més segura. Tenim un repte important que és incrementar la plantilla al conjunt del cos de Mossos d'Esquadra i també aquí a la Catalunya Central per reduir aquelles situacions vinculades als conflictes quotidians. Una societat com l'actual té conflictes a diari, però també és molt important que puguem estar al costat per mediar i per reforçar els vincles comunitaris. Hem celebrat el Dia de les Esquadres aquí a la Catalunya Central i continuem durant tots els propers dies celebrant el Dia de les Esquadres al conjunt de Catalunya. Visquen els Mossos d'Esquadra!